L'aplec de tardor d'aquest any començava el diumenge ben d'hora al matí. Les dues cobles convidades s'acostaven al pati del casal del jubilat per fer ballar les clàssiques i tradicionals sardanes. La primera de les cobles en aportar la seva música va ser la Jovenívola de Sabadell. D'entre les seves sis propostes trobàvem Aplec Daurat, una peça composada per Albert Carbonell i Saurí de Cardedeu. Aquestes li seguien d'altres, com la plaça de la Cellera, Ofrena Cardedeu o Ja fa 10 anys. La cobla principal del Llobregat va seguir amb la música i va proposar sis peces més per arrodonir el matí. El pati del casal quedava ple de sardanistes que intentaven mantenir viva una de les tradicions catalanes.